Continua el moviment als despatxos de la Unió Esportiva Valls. Els blanquivermells han anunciat la segona incorporació per a la temporada vinent. Ramon Nicolau, mitja punta, arriba al Vilà després de dues temporades a l'Atlètic Lleida. El constantinenc ve de jugar 17 partits el curs passat a la terra ferma, sense aconseguir cap gol. Ramonet compartirà plantilla amb José i Héctor. El Valls ha renovat els dos porters i dona continuïtat a la rereguarda dels de Manel Cazorla. Héctor no va jugar cap partit de Lliga, mentre que José els va jugar tots 30 com a titular. Els registres van ser notables, perquè els vallencs només van encaixar 32 gols.